L'esplai t'ajuda a estimar les persones que estan al voltant perquè estàs en un medi on la joia, l'esperança, l'alegria és el primer. I això ja facilita el contacte amb l'altre, el no etiquetatge, el no prejudici. És quan ets adult que t'adones el que has après quan eres petit, però quan estàs de petit és que ni t'adones el que estàs aprenent. I quan ets gran dius, mira, però allà vaig entendre que aquell nen era diferent, que l'altre no sé què, perquè el monitor et deia no t'enriquis d'ell, o ajuda l'altre, o no sé què, no? Això de veure joves amb rastes al costat de les senyores que fan la catequesi o el rosari, amb generacions diverses i que s'abracen i d'allò després, doncs és molt bonic. Perquè ja sé que no hi ha supermilitants a l'esplai del no sé què, bueno, en algun esplai potser sí, però molta gent s'acosta a l'esplai perquè troben allà uns valors que l'Església potser no sap transmetre tan fàcilment en altres circumstàncies. I a l'esplai sí.